El que es va fer amb totes les escoles va ser introduir les telecomunicacions, introduir la digitalització, les pissarres digitals, i això ha donat una qualitat de feina i un nivell de feina molt diferent. El que estem treballant ara és en organitzar també diferent la manera d'ensenyar a les aules, als centres, i l'altra part que estem fent és també el voltant de les escoles, els carrers de la ciutat, els espais dels jardins, convertir-los també en espai d'aprenentatge. L'educació no és només a dins de l'escola o dins de la llar, sinó que també el carrer és una font d'inspiració, i per tant la ciència del carrer el que pretén és utilitzar l'espai públic, el recurs que tenim a l'espai públic, perquè les famílies, els alumnes, els professors, tothom en general pugui aprendre ciència, física, matemàtiques, astronomia. Està girada una mica i s'està girant així. Quina seria la línia fixa de la Terra? Més o menys aquesta, no? Perquè està girant així. Ui, que mireu cap a dalt i que gireu. Així. I que m'explico què passa. Molt de pressa. Intentem que siguin activitats que estan enfocades en dos vessants. Una familiar i una vessant escolar. I a l'igual també que estiguin, sempre que sigui possible, amb dos nivells, de primària i secundària. El que vol dir és que qualsevol de les activitats que realitzem es pot fer a través de les escoles, amb el professorat que guia, o les famílies pel seu compte, amb un mòbil i atenguien per la web. Em sembla bé, perquè així és, no sé, és una altra manera diferent que aprenguin els nens, i és divertit i, bueno, diferent. És una forma d'aprendre jugant. Y realmente, aunque parezcan cosas pequeñas, pero a la hora de hacerlas, los niños crean un vínculo a la hora de que, cuando salen de aquí, pues ya están buscando, como están haciendo ahora, por los grados, mirando las lunas, los temas de estrellas.